Trinxades utòpiques. Avui parlarem de La casa de la frontera, de Rafael Vallbona, publicat per Edicions 62. L'autor d'aquesta novel·la guanyadora del Premi Sant Joan 2017 ens explica la Cerdanya a través de la història de la família que va regentar durant anys un hostal al barri de la Duana de Puigcerdà. Dic que ens explica la Cerdanya perquè, més enllà de la història d'aquesta família, Vallbona ens fa un retrat de la comarca. Ens explica, per exemple, el paisatge, les característiques de l'entorn, però també ens retrata la gent, la seva mentalitat i el seu caràcter. Només per aquest motiu ja val la pena llegir una novel·la rica com aquesta. Pel que fa als personatges, podem destacar que no es tracta d'una novel·la convencional, de personatges de ficció, sinó que la protagonitzen persones reals amb les quals l'autor ha pogut interactuar. I no només això, també els lectors pot ser que els coneguin. Aquesta proximitat amb els personatges la doten d'una vivesa difícil de trobar. La casa de la frontera doncs, va més enllà d'on pot arribar una novel·la. Podríem considerar gairebé que és una mena de treball antropològic sobre la gent de muntanya, sobre la comarca de la Cerdanya i el seu caràcter.